El Casal Cívic de Banyoles acull l'exposició Superem el racisme. Es tracta d'una mostra creada l'any 2019 i que s'ha volgut recuperar amb motiu del dia per l'eliminació de la discriminació racial que es commemora el 21 de març. L'exposició es va crear fa 3 anys de la mà del Pla de Ciutadania i Immigració i el Pla Local d'Inclusió Social en el marc de la campanya La diversitat ets tu d'aquell any, que es centrava en la superació del racisme. Per crear Superem el racisme es va comptar amb el suport d'un grup de persones de tota la comarca racialitzades i expertes en la matèria. El resultat és una exposició formada per 11 missatges que volen provocar la reflexió en tots aquells que els llegeixen. I és que cada frase es posa el focus en les actituds i els comentaris que porten implícit un racisme subtil i que està molt arrelat a la societat. En definitiva, l'exposició treu a la llum missatges que no s'acostumen a percebre com a racistes, però que en realitat sí que ho són. A més, tot i que bona part de la societat no es considera racista, encara hi ha molts estereotips i prejudicis respecte a les persones que tenen un color de pell diferent, sentències adoptades del passat i que amb aquesta mostra es volen erradicar. L'exposició es podrà visitar al Casal Cívic de Banyoles fins al 8 d'abril.